Què tal estan? Benvinguts. Estem a les portes de la campanya electoral, tot i que ja fa mesos que assistim a un constant degoteig d'informacions, de missatges, de promeses que fan els diferents partits polítics. Avui i en un pròxim debat volem donar la paraula a aquells partits minoritaris que avui per avui no tenen representació a l'Ajuntament de Gandia, però que aspiren a aconseguir-ho a partir del 24 de maig. Són formacions polítiques que han adquirit una important rellevància en els últims mesos en el panorama nacional i que també tenen la seva representació ací a Gandia. Anem a preguntar-los avui per les seues propostes electorals i també, per què no, amb qui estarien disposats a negociar, a parlar, si arribat el moment obtingueren representació municipal a partir, com diem, del 24 de maig. Els presenta els nostres convidats. Ens acompanya Eloi Pomar, és candidat a l'alcaldia de Gandia per Guanyem, Ganemos Gandia. Benvingut, Eloi. Moltes gràcies per convidar-me. Gràcies per estar amb nosaltres. Juan Luis Pericas és el número 2 de Si se puede, Si es pot Gandia. Benvingut. Hola, gràcies per convidar-nos i poder parlar així. Moltes gràcies. També està amb nosaltres Ciro Palmer, és candidat a l'alcaldia de Gandia per Ciudadanos Gandia. Benvingut, Ciro. Hola, buenas tardes. Gràcies per invitar-nos. Bueno, com deia jo en la meva presentació, representeu a partits polítics que han adquirit una important rellevància en l'àmbit, en el panorama nacional, també evidentment autonòmic, i heu fet aquesta aposta per arribar a l'alcaldia de Gandia o per tindre una veu en la pròxima legislatura en el consistori Gandia. M'agradaria que anàrem en un primer moment amb aquella proposta més important per als vostres partits, amb allò que indiscutiblement es faria la pròxima legislatura si, per exemple, Eloi estiguera Guanyem Ganemos Gandia a l'Ajuntament de Gandia. Bien, nosotros lo hemos dicho por activa y por pasiva, la principal y primera propuesta que haremos antes de, yo creo, nada más llegar al Ayuntamiento de Gandía, es hacer una auditoría de la deuda. La situación del Ayuntamiento está en quiebra, todos lo sabemos, la ciudadanía de Gandía conoce mejor que nadie cómo nos han saqueado la Generalitat del Partido Popular y cómo el Ayuntamiento de Gandía, el Partido Socialista, durante 28 años nos ha quebrado y el señor Arturo Torro ha hecho que aumente esa deuda. Entonces nosotros entendemos que no podemos pactar con los culpables de esta quiebra, ni de la Generalitat ni del Ayuntamiento de Gandía, no podemos pactar porque la gente, yo creo que vivimos una oportunidad histórica donde más del 50% de la gente no quiere votar a los partidos de siempre, ni al PP ni al PSOE, y Guanyem Ganemos Gandía lo tenemos claro, no vamos a pactar con esta gente hasta que quede clara la situación del Ayuntamiento de Gandía, cuál es la deuda, quién son los culpables. ¿Por qué hay dos imputados en el Ayuntamiento de Gandía por el Partido Socialista por presuntos préstamos ilegales y el Partido Socialista no hace nada? Y esa es la principal propuesta que tenemos en Guanyem Ganemos Gandía. Obviamente, ¿esta gente es tanto Partido Socialista como Partido Popular, Eloi? Obviamente la deuda de Gandía se reparte proporcionalmente. El Partido Socialista durante 28 años, sobre todo en su última legislatura con plataforma de Fernando Mut, incrementó la deuda a niveles estratosféricos y fue el que protagonizó todos los préstamos del Ayuntamiento de Gandía. El señor Arturo Torró, ante esa excusa de que yo no he pedido préstamos, lo que ha hecho ha sido aumentar esa deuda. Nosotros, obviamente, vamos a buscar, no vamos a ser cómplices de nadie, ni vamos a llegar a acuerdos a nadie para tapar sus agujeros. Nosotros lo primero que vamos a hacer es pedir responsabilidades jurídicas y quien sea responsable de esta deuda, de la situación, yo creo que al borde del abismo que vive el Ayuntamiento de Gandía, tiene que pagar. No vamos a... Tiene que pagar, por ejemplo, hay una sentencia que demuestra que los préstamos presuntamente ilegales, como los que pidió el señor Orengo, los intereses no se harían cargo del Ayuntamiento. Es decir, si el señor Orengo y la señora García, concejales actualmente del Partido Socialista, pidieron préstamos sin el visto bueno de la Generalitat y sin el visto bueno del interventor, hay sentencias que demuestran que el Ayuntamiento de Gandía quedaría exento de pagar los intereses de ese préstamo. Esas son medidas que entendemos que otros partidos que quieren llegar a acuerdos con el Partido Socialista no van a llevar a término porque condicionan su gobierno, su pacto, a cambio de callar. Nosotros no vamos a callar, vamos a buscar los responsables de esta situación jurídica en Gandía. Juan Luis. Sí. Podemos, si es pot, si se puede, Podemos, Gandía. Podemos, si es pot, si se puede. Bueno, primer que res, voldria remarcar la diferència abismal que n'hi ha com a partits de nova operació, de nova aparició entre nosaltres i la resta. Perquè hem tingut que fer una agrupació electoral per poder-nos presentar i el que estem veient en els altres partits, que tinguin representació o no, és que és el de sempre, s'han canviat noms, s'han canviat apariències i es presenten ahir. És a dir, que no és ningú aire nou, l'únic aire nou que pot aportar a Gandia és l'agrupació electoral, si es pot.
Les prioritats nostres són molt evidents. A partir del reconeixement de la deuta real, perquè no la sabem encara fins que puguem entrar ahir, a través d'una deutoria i una revisió de tots els contrats en vigor que ha fet l'Ajuntament, la situació sabem que serà lamentable ja. Per tant, a partir del coneixement exacte de les dades, podrem fer un pronòstic i una viabilitat a lo que és l'Ajuntament de Gandia. Ara mateix és molt difícil, ens hem de quedar en un manteniment del funcionament habitual de l'Ajuntament i considerar les despeses socials tan ineludibles com les despeses fixes, que és pagar el deute, etc. De totes maneres, es parla de voltant de 300 milions d'euros. Sí, no, ja va reconèixer l'altre dia a Madrid, Torró crec que va reconèixer 315 o 300. Sempre quan es reconeix una quantitat sabem que sol aparèixer després prou més. No? La situació és lamentable. La situació és lamentable i pràcticament inviable. És dir, de fet, potser estiguem intervinguts si el govern no és del PP. Si el govern no correspon al govern central, segurament estarem intervinguts. No rescatats, intervinguts. Entonces, clar, la situació és no podem fer promeses falses i fer així un programa meravellós perquè no és real. Ens hem d'atendre a el que n'hi ha. El que sí que volem basar tota la nostra tasca és en tres punts principals. Participació, transparència i el buscar sempre la finalitat social per damunt de qualsevol interès privat. Senyor Palmer. La prioridad de Ciudadanos, ¿quién sería? Yo discrepo ligeramente con lo que ha comentado Juan Luis, porque efectivamente sí que somos partidos nuevos, tanto los que estamos aquí como Si Se Puede, Guanyenga, Gandía o Ciudadanos. Y lo que más me gusta a mí es que no es que son solo partidos nuevos, sino que además los candidatos que encabezamos estas listas, creo que somos, si no recuerdo mal, la primera vez que nos presentamos a unas elecciones. Dicho esto, coincidimos con vosotros. Entiendo que Juan Luis se refería al proceso para poder presentarse. Ellos han tenido que reunir muchísimas firmas. El proceso luego comentaremos. He pasado una reválida que es unos partidos es monten y van. En eso sí que... Y antecedentes y de hombre ese partido también es conegut. Pero bueno, son... Ni hay que ver discrepancias porque si no estaría mal mateix partit, ¿no? Evident, pero son discrepancias ideológicas. Exacte. Pero per una otra banda, m'agrada que coincidam els tres que som aquí avui per la situació econòmica de l'Ajuntament de Gandia. La veritat és que estic content que siga la màxima prioritat des que volem entrar a l'Ajuntament, però per una altra banda, com a ciutadà, estic prou preocupat de lo que anem a trobar-nos. Jo estic d'acord també en Eloi, però nosaltres aniríem una miqueta més lluny i no faríem una auditoria, sinó en faríem dos. Una externa i una altra interna, buscant que en els mateixos paràmetres, en els mateixos criteris, però en dues auditories. La finalitat és buscar-ne el problema i les possibles solucions, perquè una vegada estiguen fetes i acabades les dues auditories, sentar a la gent i a veure per què no coincideixen, perquè estic segur que no coincidiran. I llavors ahir tractarien de veure les possibles solucions al problema. És curiós com només, i això espero que també estigueu d'acord, és dos grans partits que porten més projectes, més grans projectes, són precisament els causants d'aquesta deuta, el Partit Socialista i el Partit Popular. A la vista dels programes són els que porten els projectes més ambiciosos. Clar, ells es costarà molt de reconèixer la situació econòmica que han portat ells a l'actualitat i per això no volen adonar-se de quina és la seva responsabilitat. M'agrada a mi que hi ha que buscar també responsabilitats, però sobretot la prioritat és trobar-ne el sanejament de les arques municipals, que jo crec que estem hipotecats, desgraciadament, per a més d'una legislatura. Ui, sí, no? Però a més d'una legislatura, amb 300 milions, amb més... De tota manera, les auditories també costen diners, sobretot, evidentment, les externes, i tot heu apuntat que faríeu una auditoria, això també costa diners. Sí, però és un gasto, ja entenc jo, un gasto necessari i mínim en comparació als beneficis que podem traure d'això. La interna és de baix. Sí. Nosotros, claro, al hacer la auditoría de la deuda entendemos que hay préstamos, como habíamos comentado anteriormente, que son préstamos ilegales o presuntamente ilegales, que eso también comportaría un beneficio para el Ayuntamiento de Gandía. Y yo creo que todos coincidimos, las tres formaciones que estamos aquí,
en que hay un 50% de la gente que ya no quiere votar a los de siempre. Tenemos puntos en común todos los que estamos aquí. Sí que es cierto que a lo mejor en Guanyen Gandia, que es una plataforma muy plural, donde de los 5 primeros, 3 son miembros de militantes de Podemos, pero también hay gente que simpatiza con Albert Rivera. Es decir, somos una plataforma que sobre todo se preocupa por propuestas locales, que no va a depender de ninguna decisión de Madrid o de Valencia para hacer pactos, porque ya lo hemos dicho claramente, que aquí lo principal es solucionar la situación del Ayuntamiento de Gandía y no vamos a anteponer pactos de alcaldías sobre esa deuda. Y eso es una situación que yo entiendo que hay pocos partidos en Gandía, yo creo que Guanyen Gandía lo ha dicho claro, que no va a pactar con los que han saqueado esta Generalitat ni este ayuntamiento, como es el Partido Popular y el Partido Socialista. ¿Y si solo cabe una de esas dos opciones, Partido Socialista o Partido Popular, para pactar? ¿Antes se quedan fuera del gobierno que...? Nosotros lo hemos dicho claramente, no vamos a mercadear, no vamos a ser copartícipes, porque la gente que vota Guanyen Gandía, la gente que estamos en Guanyen Ganemos Gandía, no queremos saber nada de esta vieja política. Y yo creo que todos vemos que es lo mismo, es decir, están haciendo igual grandes propuestas, grandes promesas, hablando de grandes subvenciones, y Guanyen Gandía hablamos de proyectos que vienen a ahorrar dinero, proyectos que utilizan y reutilizan sobre todo lo que ya tenemos, una de las propuestas grandes que tenemos en Guanyen Gandía, si podemos llegar a acuerdos, que nos gustaría llegar a acuerdos, después de descubrir y de entender que las responsabilidades jurídicas de la deuda ya están asumidas, es el plan de trabajo garantizado. Es una propuesta que es fundamental a nivel estatal, está siendo vanguardista, se ha hecho en Estados Unidos, se ha hecho también en Suecia, en países de Australia, es decir, se ha hecho en muchos países, y es una propuesta que viene a, yo creo que el principal trabajo de la ciudad de Gandía después de la deuda es el trabajo, es decir, la situación de caos de esas 9.000 personas que están en el paro, yo creo que es una situación que nadie, todos los que tenemos amigos y familia en Gandía, tenemos a alguien que está sufriendo esa crisis. Nosotros hemos destinado a nuestra responsable de economía, que es profesora de economía de la universidad, Isabel Rodríguez, la número 5. Vamos a destinar, en caso de formar gobierno después de la auditoría de la deuda, un 10% del presupuesto de Gandía, un 10% a contratación directa del ayuntamiento. Es decir, el número exacto de personas está por valorar, pero directamente un 10% a contratación directa. ¿Esto qué quiere decir? ¿Qué diferencia hay con lo que se ha hecho actualmente? Actualmente se hacían cheque empleos para empresarios que nunca llegaban a buen puerto ni a los grandes ni a la gran masa de parados, y lo que hacía era, cuando se acababa ese cheque empleo, esos trabajadores se quedaban fuera. Entonces, esa propuesta de plan de trabajo garantizado, que es la propuesta pilar de nuestro programa, se complementa, porque es un trabajo público, se complementa con una línea de crédito de 1 millón de euros de microcréditos para nuevos emprendedores. Es decir, no hace falta irse muy lejos, yo conozco gente que se ha ido a Estados Unidos y en California le han dado un préstamo blando con un interés prácticamente nulo, y gracias a eso se ha montado su empresa. Es decir, en España y en Gandía sobre todo no podemos estar tan atados a la legalidad y tan atados a la falta de liquidez de los bancos. Es decir, el Ayuntamiento de Gandía... La legalidad, si es, no hay más remedio que estar atado. No, pero una legalidad que han creado los bancos, porque en España lo que ocurre es que se rescatan 56.000 millones de euros para los bancos y luego no hay dinero para la gente que se le desahucia, dinero para pagar la luz. Es decir, la legalidad española la han creado los dos partidos que están a las órdenes de los bancos, que es el Partido Popular y el Partido Socialista. Juan Luis, Eloi Pomar, oberte el camí sobre el tema de la ocupación que tan preocupa a la gent. No sé si se puede... Abans d'entrar en el tema de la ocupación, per els comentaris d'Eloi, m'ha resultat un poc contradictori. Em diu que formen part de Podemos. Jo no he dit formen part, jo dic que n'hi ha gent en la llista que és militant de Podemos. Sí, exemple, el número 2, el número 4, el número 3, vale, el número 5, el número 6. Puntualitzar, Podemos com a organització nova i oberta ha participat molta gent d'ella, ha entrat molta gent, ha eixit. El tema que vull deixar ben clar és que l'agrupació, si se puede, és l'única que té suport de Podemos a nivell autonòmic, i m'ho reconeix com a agrupació formada des de Podemos, que qualsevol altra persona de per ahir pertany a Podemos, és tan fàcil com entrar a internet i apuntar-se. Després m'ha resultat un poc xocant el tema de que no es va pactar-se de ninguna manera, però que si en un moment dius que si governeu aneu a proposar el tema del treball, és dir,
no ho veig tan clar. Hem parlat del dia de la investidura i fins a que no es faci l'auditoria del deute i es facin responsables d'aquesta deuda, sí, nosaltres no pactarem amb ningú. Ja, però a posteriori sí que es pot sí, ser viable. El pacte. Si es fan això, responsables d'aquest deute. Vale, si els dos imputats que hi ha actualment el Partit Socialista dimitixen i assumixen responsabilitats. Aquesta és la diferència amb vosaltres, per exemple. Estan que fer responsables per supost aquestes persones, més el que entra a formar part del govern, també tindrà que assumir la responsabilitat de tirar endavant aquest projecte. Després, en el tema del treball, l'ocupació és un tema que n'hi ha que fer tot el possible des de la política local. Ara, és un tema que també hem de considerar que ens va de les mans en quant a que respon a una situació general en tot el país. És a dir, que no és una actuació que hagi de fer aquí únicament, depenent de polítiques més ambicioses a nivell nacional. Des de la nostra formació, el que sí que tenim planificat en el nostre programa és el fet polítiques d'empleu actiu i promoure l'ocupació pública. De quina manera volem fer això? Pues reforçant les subvencions a l'autoempleo i la contratació dirigida a col·lectius, promoure l'accés laboral de les dones a tots els sectors, fomentar les cooperatives. No podem comprometre's a la privatització de servicis públics. És a dir, volem fer una revisió de tot el que s'ha privatitzat, si es pot revertir, perquè això ha destruït quantitat d'ocupació pública. N'hi ha una sèrie de tasques que hem de ser realistes, perquè el lema del Partit Popular en les passades eleccions era pel treball, era anar a solventar-ho tot, i hem vist quina gran mentira ha sigut, no? Entonces no anem a caure en la mateixa de dir anem a solventar el paro a la comarca, a Gandia, no? Anem a fer totes aquelles polítiques que miren per la gent, que faciliten aquesta tasca. Necessitem a nivell nacional que també la situació canviï i revertisca el tipus, perquè estem patint una reforma laboral salvatge i ara mos diu que està creant-se cert treball per ahir i és precari totalment, és denigrant i ataca directament la dignitat de la gent. Perquè sous de 500 euros treballant 8 hores, 10 hores, o jornades, o contrats d'un dia, de dos dies, això l'únic que fa és maquillar les dades de l'atur, però no és ningú pas endavant. Promourem tot el possible des de la política local en què es puga fer realitat i puga baixar a Gandia. Senyor Palmer. Sí, nosaltres el que pensem és que l'administració no està per crear empleo, sinó està per promoure l'empleo. Entenem que les pimes han de ser molt recolzades per l'administració en tal que es creï empleo, però entenem que són els empresaris i són concretament el xicotet i mitjà empresari el que més directament ha de crear empleo. No pot ser que les administracions públiques, concretament l'Ajuntament de Gandia, n'hi hagi tant de funcionari, tant de càrrec de confiança, tant de classe passiva, per dir-ho d'alguna forma. L'altre dia em cridava l'atenció, vas anar per un tràmit normal a l'Ajuntament i no vas fer cola. Vaig arribar ahir, per què? Perquè darrere del mostrador hi ha més gent que davant del mostrador. Això és un error, com comentava Juan Luis, això és una gran mentira, perquè l'empleo que es crea des de l'administració l'únic que fa és augmentar el deute. Algú el té que pagar, algú el té que pagar. Comparaven l'altre dia en la premsa els països europeus la quantitat de funcionariat que n'hi ha con respecte a Espanya. A Espanya som els que menys habitants tenim respecte a altres països i tripliquem quasi la taxa de funcionaris. L'altre dia venia en la premsa, en tot Estats Units, són 400 milions d'habitants, hi ha 400 cotxes oficials. Potser hauríem de començar per reduir el número de càrrecs polítics, no? Totalment, totalment, totalment. Perquè s'ha de començar per donar exemple. Sí, home, i no hi ha més que posar un exemple en l'Ajuntament de Nova York i en l'Ajuntament de Gandia. Proporcionalment, el nivell de funcionari que té l'Ajuntament de Gandia respecte al de Nova York... O d'assessors, perquè els funcionaris públics passen un examen i hi ha una preparació prèvia, però, per exemple, el nombre d'assessors també seria una opció. És que el nombre d'assessors així en Gandia és una barbaritat.
I fins fa poquet temps, fins l'any 86, crec que n'hi havia només 21 regidors i l'Ajuntament funcionava. Ara en tenim 25, amb tot el que ell reporta. I deixa'm acabar el que estava comentant. 4.000 cotxes oficials en Espanya, en 50 milions d'habitants, 400 en Estats Units, en 400 milions. Tot això fa que el forat sigui cada vegada més gran. I la pregunta és, com pot ser que sense haver demanat cap de préstec exterior l'Ajuntament hagi augmentat el deute en 60, 70, 80 milions d'euros? Això és una cosa per reflexionar. Jo crec que és curiós que el senyor Ciro Palmer, que forma part de Plataforma, hable de reducir la deuda quan el PSOE i Plataforma en sus cuatro años de gobierno fueron los que más han aumentado la deuda en toda la historia de Gandía. Ha sido el gobierno que más deuda ha generado en toda la historia de Gandía. Nosotros cuando hablamos de generar empleo no hablamos de generar trabajo para funcionarios, sino hablamos de tres sectores fundamentales que están en riesgo de exclusión. El plan de trabajo garantizado es un plan de trabajo parcial, donde trabajan media jornada y va enfocado sobre todo a tres sectores. A los jóvenes que por desgracia están formados, sobreformados y no tienen experiencia laboral y se tienen que ir, porque en España las grandes empresas o las empresas que hay sobre todo en Gandía y en nuestro entorno están especializadas en dos sectores donde no necesitan mano de obra especializada sino mano de obra barata. Entonces ese sector de jóvenes que han acabado la carrera, sobre todo generando sinergias con las cuatro carreras que hay en Gandía, formarían parte de ese plan de trabajo garantizado. Al ser trabajo parcial, ellos por la tarde pueden continuar formándose para autoemplearse en un futuro o continuar su formación para ser más competitivos a la hora de trabajar. Después hay otro sector que es una cifra que es, la verdad es que a mí, cuando pienso en mis primas, en mi mujer, en mi madre, las mujeres en España, bueno, perdón, las mujeres en Gandía de 25 o 40 años duplican el número de parados que los hombres. No es casualidad, justo es la edad en que las mujeres pueden ser madres. Justo la edad donde las mujeres pueden ser madres duplica la cifra de hombres parados. Este plan de trabajo garantizado vendría a cubrir esa demanda de mujeres que por desgracia por su edad no pueden trabajar porque les preguntan en las entrevistas, ¿usted tiene hijos? ¿Va a tener hijos? ¿Va a tener un segundo hijo? Al tener una jornada parcial pueden conciliar su vida familiar con el trabajo. Y el tercero es esos trabajadores que han trabajado en la construcción durante toda su vida y ahora quieren reciclarse, pero no tienen tiempo porque no tienen dinero para sobrevivir. Este plan de trabajo garantizado, que es una inversión, no es crear funcionarios, es una inversión, esta gente podrá trabajar a media jornada, sobrevivir y además continuar reciclándose para en un futuro tener un trabajo digno. Además de esto, obviamente, se hace falta incentivar la iniciativa privada. 1 millón de euros de línea de crédito público en Gandía es la apuesta más pionera que se ha hecho en toda la ciudad de Gandía durante toda la historia. Bueno, te diría el gobierno actual que el plan de empleo también destina 1 millón de euros anual a generar empleo. El plan de empleo lo que destina son cheques a empresas que contraten. Nosotros vamos a... y a personas que hacen trabajos dentro de la administración pública. Sí, correcto. Pero nosotros hablamos de una cantidad superior, estamos hablando de un 10% del presupuesto de Gandía. Es decir, eso es quintuplica la cifra que ha destinado el PP. Y además no lo vemos como un gasto público, lo vemos como una inversión para fomentar que estos jóvenes que se están yendo, que esas mujeres que por ser madres no pueden trabajar y que esos trabajadores de la construcción sobre todo y de otros sectores que se han quedado sin trabajo porque ha cambiado la economía, que puedan reciclarse. Aparte del dinero destinado a los nuevos autónomos y nuevos empleos. Hemos hablado de empleo. Hay otros sectores en los que el gobierno actual ha incidido mucho, no sé si ustedes lo comparten, el turismo y el comercio. ¿Por qué apostarían sus partidos políticos en caso de gobernar en estas áreas? Bueno, a mí me ha quedado un tema en el empleo, a raíz de las palabras de Ciro y de Eloi, es el tema que, por supuesto, hay que facilitar a los autónomos y mitjana empresa, que son los mayores creadores de trabajo. Es decir, que apostem per la xicoteta empresa i per l'autònom. Jo, en el meu cas, soc autònom, fa un any o dos anys em vaig donar d'alta per l'activitat que portava, pague les 265 euros cotitzant una misèria perquè no tens per res, quan veiem qualsevol país d'Europa està per baix en aquestes cotitzacions. Van eixir unes ajudes que no es poden aplicar a ningú, és que quan tu no has sigut mai autònom, però jo en 55 anys alguna vegada he fet de tot, no? Entonces está de eso. Lo que sí que discrepe es que el funcionariat para mí es muy necesario. Ni hay que optimizar el seu funcionamiento, ni hay que hacerlo eficiente,
però no vol dir que tinga que eliminar el funcionariat. Tenim l'exemple, si ha posat bé Ciro l'exemple Nova York i l'Ajuntament de Gandia, jo puc posar altres exemples, que són els països del nord. Països del nord d'Europa, Suècia, Noruega, tenen un índex de personal públic, de funcionari molt altíssim, i són els països del benestar. Ahí el problema està que els impostos no es paga únicament el treballador, les empreses també paguen impostos perquè es pugui portar endavant. Són funcionaris que no són fidels a ningú règim, són funcionaris tal qual, és el problema que tenim així a voltes, que els funcionaris han hagut d'estar en una banda o en altra. El funcionari ha de ser un treballador lliure que faci la seva tasca al llarg de tot el temps i jo crec que es pot trobar l'eficiència en ells, sense haver de menysprear-los. Ahí acabaria el tema de les puntualitzacions. Comerç, turisme... Comerç, turisme, és la base de Gandia. Això ho tenim molt clar, que és la base de Gandia. Si tenim en compte que els pressupostos de Gandia, la major part es trau a través de l'IBI, és gràcies a la platja, si és l'import més gran, la platja turística. El problema que venim arrastrant fa molts anys ja és que no s'ha sabut buscar-li la vertient passant de l'estacionalitat, és a dir, que vaig més enllà de 2 mesos d'estiu, perquè cada vegada s'ha reduït més. Abans encara n'hi havia 3 o 4 mesos, ara s'ha reduït a 2 mesos i quasi un i mig. Ahir el que proposem és fer turisme cultural, fer turisme natural, és a dir, buscar, tenim uns paratges, tenim muntanya al voltant, es poden fer moltes activitats que durant tot l'any donen vida a aquesta platja. És una font molt important d'ingressos i n'hi ha que buscar-li entre tots, n'hi ha d'una vegada ja, buscar-li quines són les polítiques a fer per afavorir això. Nosaltres apuntem per el tema cultural i el tema de natura. Jo una puntualització abans de res a Eloi, que em pensa que t'has enganyat en el tir. El que portava els assumptes econòmics de la plataforma era Javier Soldevila, fitxatge estrella del senyor Torró com a gran assessor d'economia d'esta legislatura. És normal que la situació que ens ha deixat Torró sigui la que sigui en aquest tipus de fitxatges. I dit això, vull entrar en el tema del turisme. Com bé comentava Juan Luis, és fonamental i Gandia no pot viure d'esquenes al turisme. És la seva major empresa privada, per generar empleo. El que hi ha que fer és allargar la temporada al màxim possible, desestacionalitzar la platja i fer tot el que sigui d'incentivar. Com per exemple els concerts que s'han fet o les corregudes de bous, això ho compartiríem? Els concerts i les corregudes, jo penso, és la meva opinió, que penso que és pa avui, fan pa demà. Hi ha que fer unes polítiques més duraderes en el temps, perquè el concert, sí, dona un boom econòmic durant 24-48 hores, i el difícil és els mesos de gener, de febrer, de març. Així hem de tirar mà entre tots de tractar de portar així events, aprofitant-nos que el clima que tenim així en la nostra terra és molt més benigne que el que tenen en centre Europa, i aprofitar que vinguin així competicions esportives, congressos internacionals, tractar de promocionar-lo precisament en la temporada més baixa. I estic totalment d'acord en que això no és una cosa de només un partit, sinó que hi ha que fer-ho entre tots. Cada vegada estic més convençut que l'ideal per treure la situació econòmica seria un govern de concentració en gent com estic veient i de les que tenim així entrellat. O potser demanar opinió als que saben, a la universitat, o aquells organismes que saben de medi ambient, o que saben, no sé, deixar-se aconsellar. Els empresaris tenen les seues idees i les seues opinions i només necessiten algú que les recolze. Nosotros, desde Guanyin Ganemos Gandia, entendemos que en economía hay que diversificar. Gandia ha buscado el sector terciario, ha buscado el sector servicios, es decir, el comercio y el turismo. Ha desaparecido por culpa de la construcción gran parte de la industria que vendió, como todos nos viene a la cabeza, Fumos Vital, La Masía, es decir, Faust, que fueron gente que apostaron por la construcción. Nosotros entendemos que hay que generar sinergias con la universidad, por eso el plan de trabajo garantizado busca esas sinergias con la universidad y buscamos 3 sectores que en Gandía nunca se han trabajado. Es decir, nosotros somos el único partido en Gandía que propone AUIR Parc Natural.
¿qué diferencia hay con paraje natural que propone, si se puede, que propone el PSOE o que propone Més Gandia? Que eso comporta una indemnización que el Ayuntamiento de Gandia no puede asumir, y nosotros hablamos de un parque natural que uniría la Marchal y la Huir y sería un modelo de turismo como el de Doñana, como el de la Albufera, como el de Daimiel, como el de Aiguamolls de l'Empordà, que recibe alrededor de 400.000 visitantes al año. Y es un turismo que no busca sol y playa, y no nos engañemos, Gandia no tiene sol y playa todo el año, no es Benidorm que tiene un microclima. ¿Pero lo protege o no lo protege? Parc natural quiere decir que está protegido y no se puede construir, pero además comporta una recalificación que no lleva aparejada una indemnización como sí que lleva el paraje natural. Entonces esto es una apuesta clara por el ecoturismo, que además de ese ecoturismo nosotros generaríamos un centro de desarrollo de agricultura ecológica a la Torre de Espares, porque entendemos que Gandia tenemos eso ya lo ha anunciado también el Partido Popular. Correcto, tenemos la denominación de origen de Tarancha de la Safor como una propuesta estrella, porque los valencianos somos especialistas en no valorar lo nuestro, y es más, tirarlo por el suelo. Yo estoy harto de ver naranjas que vienen de Marruecos, naranjas que vienen de Uruguay. O tomar zumos de polvo. Y de polvos. Se empaquetan aquí en Valencia y van al resto del mundo como si fueran de Gandía. Eso hay que protegerlo. Esa denominación de origen. Por eso quiero decir que nosotros la agricultura ecológica, además de generar denominación de origen, entendemos que hay que fomentarla. ¿Cómo se puede fomentar esta agricultura ecológica? Creando una red de restaurantes de kilómetro cero, de productos de proximidad, y además tres mercados locales, uno en el Prado, otro en el Chardiné y otro en los Tinglados del Grau, para que la gente empiece a ver que la calidad sí que es importante, porque ahora lo que ocurre actualmente es, se produce productos ecológicos y se envían a Rusia y se envían a Alemania. Es decir, ellos sí que saben apreciar eso. Entonces nosotros entendemos que hace falta generar esa cultura, de que la gente entienda que la agricultura ecológica es mejor porque no lleva fertilizantes, porque no es transgénica, y eso es una apuesta por el valor añadido. Si competimos por precio con otros países del tercer mundo es imposible. Y esa es la gran apuesta por la agricultura ecológica, por el ecoturismo que hablamos del parque natural, y luego entendemos que para... Todo el mundo habla de traer industria, todo el mundo habla de la capacidad de Gandía de asumir una gran empresa, pero luego nuestros polígonos industriales tienen un mega de internet, es decir, cualquier casa de Gandía con ADSL tiene mejor conexión a internet que los polígonos industriales. Nosotros tenemos un plan preparado para modernizar los polígonos industriales y generar un 4G para que realmente la industria o los nuevos emprendedores que se monten en Gandía, que se instalen aquí, puedan competir en igualdad de oportunidades con otras empresas del resto de España. Juan Luis, sí. No sé si vols apuntar alguna cosa o introduís que m'agradarien també en els últims minuts parlar un poquet d'educació i cultura. Són... Em queda darrere en el tema, vale, sempre més queda alguna cosa. Digues. Eloi acaba d'afirmar que són els únics que porten la protecció de la plaça de la UIC, el Parc Natural. El nostre programa encara no s'ha fet públic, entonces, bueno. Per lo tant és un poc apressurós dir que som els únics. No? Però vosaltres estàveu con Salvem la UIC i Salvem la UIC proponia paraje natural, igual que el blog, igual, vale, que el PSOE. Lo digo porque es un tema que es complicado, yo entiendo, la diferencia es mínima, pero la diferencia es mínima en el nombre. Revisión de las parque. Figuras de protección existentes. Paraje natural, Parpalló Borrell, Marchal, Platja de la Huir. Catalogar es que y ampliar los que hay. Integrarlos en los planes de desarrollo turístico con el máximo nivel de protección permanente. Correcto, es paraje. Paraje, que es lo que, vale, pone ahí, comporta una indemnización que no se puede asumir. Pero déjame acabar. Digo que integrarlos en planes de desarrollo y con el máximo nivel de protección permanente, es decir, que vamos ahí también. Pero el problema es que sí, el paraje comporta una indemnización. Los únicos que lo llevan en Gandía Parque somos nosotros. Vale, ojalá el resto se sumara, porque vale, lo otro es inviable. Es igual discutir. Disculpa. De un término, no de las intenciones. En todo el tema que se está proponiendo aquí, ya han pasado a Castellà, todo lo que está proposándose a nivell de propostes en fermi molt serioses, jo no puc pronunciar-me de la mateixa manera en tant en quant tot dependrà de la situació i de la viabilitat econòmica d'aquest Ajuntament. Per tant, un poquet de prudència. El que sí que tenim molt clar nosaltres és que la major ferramenta que tenim per a tirar endavant és la participació de la gent. És a dir, volem crear uns consells sectorials de participació que siguen els que es pronuncien, i no estem parlant ja que estiguin els empresaris per veure què fan. Té que haver empresaris, té que haver gent de la cultura, té que haver dels sectors que estiguen implicats. I aquests són els col·lectius que ens han de donar la raó de ser.
quin és el desig, què és el que necessita Gandia, perquè fins ara s'han fet moltes coses i s'han fet bé o s'han fet mal, però s'ha fet en la idea d'ús polítics i baix uns interessos únicament. Nosaltres el que volem donar és el protagonisme a la gent que viu a Gandia, a la gent preparada en cada matèria, que siga la que diga què és lo que, cap a on anem, què és el que tenim que fer. I nosaltres des de l'Ajuntament facilitar que aquests sectors puguen participar i puguen donar la seva opinió. Per tant, ahondar en promeses i noms rimbombants de què anem a fer és un poquet, a mi em pareix, que aventurós. Ens queden pocs minuts i sí que és obligatori preguntar-los amb qui no pactarien o amb qui segur estarien disposats a pactar, senyor Palmer. A Ciudadanos se li mira molt, molt, molt de prop per la possibilitat d'un acostament al Partit Popular. Estarien vostès disposats a pactar amb el Partit Popular? Entrar al govern per a no canviar les coses no ens interessa. En qualsevol govern el que poguérem arribar a entrar és per canviar les formes que ens han dut a la situació actual que tenim. Això ja que quede de... És a dir, ha arribat el moment, Ciudadanos entra en el govern, exigirien un canvi, per exemple, en l'alcaldia? Dràstic. Dràstic, suposa que l'actual candidat no fora l'alcalde? Quan la matemàtica electoral dicta la seva sentència parlarem, però evidentment el que no anem a fer, jo penso que ens costaria molt apoyar a qui ens ha portat a aquesta situació. Tindria que canviar molt dràsticament la seva forma d'actuar. Com va fer el bloc amb Pepa Frau, que li va exigir el seu cap? No, nosaltres això no ho farem, perquè hi ha una diferència. El bloc, per primera vegada en la història de Gandia, no es va votar a si mateixa. Va tindre que renunciar a ser ell el candidat a l'alcaldia, a donar-li la... A canvi de què Pepa Frau serà ara? A canvi, com bé dia Eloi, no anem a canviar sillons. I pensa que és que estem així, no anem a fer-ho. Anem a canviar, anem a negociar polítiques. Polítiques per a sanejar l'economia de Gandia. Tant amb la dreta com amb l'esquerra. Per a crear en pleno. I jo, com ha dit antes Juan Luis, ho tenim que fer entre tots. Ho tenim que fer entre tots, no un sol partit. Nosotros entendemos, vuelvo a insistir, lo siento mucho a los espectadores, pero es que es cierto. Vivimos un momento histórico, una oportunidad única, donde un 50% de la gente no quiere votar ni al PP ni al PSOE. No quieren votar, pero porque no quieren que nos gobiernen. Veremos lo que dicen las urnas. Correcto. Si es un 50%, es más o es menos. Nosotros entendemos que ahora Madrid, o en Barcelona, o ganemos Córdoba, hay muchos colectivos, plataformas ciudadanas locales que están aspirando a gobernar, y aquí estamos las alternativas a esa. Yo a mí me gustaría decir públicamente que nosotros no vamos a pactar ni con el PP ni el PSOE, seguro. Pero sí que me gustaría que los partidos que están aquí formáramos un gobierno alternativo a esta gente que nos ha quebrado. Sí que me gustaría, invito a los presentes, porque nosotros no vamos a apoyar al Partido Popular, al Partido Socialista. Pero sí que nos comprometemos a, si nosotros, los tres partidos que estamos aquí presentes, podemos gobernar, si el Partido Popular y el Partido Socialista, nosotros apoyaremos al más votado de los tres, sea Guanyem Gandia, sea Si Se Puede o sea Ciutadans, porque estamos hartos, los ciudadanos están hartos, no podemos negociar ni mercadear, es que es un insulto al votante que ya no vota al Partido Socialista, ya no vota al PP, que vota Si Se Puede, que vota Guanyem, que vota Ciudadanos, que estemos hablando de pactos con la gente que nos ha llevado a la ruina, no se puede. Esto se queda en nuestro archivo sonoro, señor Pomar. Coincidís plenament amb lo que estava dient jo. Me gustaría también que el señor Pericas nos dijera con quién pactaría Si Es Pot o con quién no. Está clar que el dia 25 de maig o el dia 24 a la nit veurem realment quin és el panorama. Jo em pensé que va ser molt sorprenent el panorama que isca d'aquestes eleccions. Tot això suposarà una manera d'afrontar les possibilitats de governabilitat de Gandia. Pactos antinatura, ninguno. Nosaltres no anem a fer ningú pacte antinatura. Amb qui entenc que és pacte antinatura? Home, doncs ja te l'han nomenat, no? Ni PP ni PSOE. Si parlem de bipartidisme i hem vingut precisament per acabar en ell, difícilment es pot anar per aquest camí. Amb més Gandia sí que estarien disposats a pactar? Jo de moment no sabria pronunciar-me. Endec a una assemblea, endec a un col·lectiu de gent, que en el seu moment determinarem quina és la política de... Jo més que de pactes parlaria d'apoyos, no? Perquè nosaltres, no sé, veiem un poc la tessitura de marcar unes línies entre les quals ens podem defendre i podem acceptar i assumir, i potser no és un pacte, perquè jo no, la meva companyera, ni tots els que estem en Si Se Puede, ens han presentat per entrar a l'Ajuntament. Ens han presentat perquè tenim una obligació moral de fer política i que deixen de fer polítiques de sempre. Per tant, seient no en busquem cap en l'Ajuntament. I pacte. Pacte suposa sempre, si eres la part dèbil, que van a fer en tu, van a donar-te una molleta de pa per fer el que volen. O no.
O a vegades un mou a tot un govern. Si tenim capacitat de decisió, jo crec que en partits de l'espectre de més Gandia es podria facilitar la governabilitat, però mai, de moment no veig cap possibilitat de pacte. Bueno, pues estarem, com no, molt atents a aquest 24 de maig per la nit i a partir d'ahir a veure si hi ha possibles pactes. Gràcies als tres per acompanyar-nos. Tornem amb un pròxim debat amb partits que actualment no tenen representació a l'Ajuntament de Gandia. Gràcies.